La família de Ramon Llull va arribar a Mallorca amb la conquesta de Jaume I. Ha nascut el nostre fill. Sí, quin nom li posam? No ho sé. Te pareix bé, Ramon? Sí. Que bé, m'encanta. Ramon Llull era noble i duia una vida cortesana. Porta't bé i aprenc molt. Vale, mare, adeu. Adeu, senyora Llull. Digues les vocals. A, E, I, O, U. Es va casar amb Blanca Picany i van tenir 2 fills. Blanca, t'estim. Et vols casar amb mi? Sí, Ramon. Se li va aparèixer Jesucrist 5 vegades i va decidir canviar de vida i ser un bon cristià. Ah, Déu meu, Jesucrist! Ramon, has de ser un bon cristià. Canviaré de vida, t'ho promet. A partir d'aquell moment va dedicar la seva vida a convertir els infidels. Ramon Llull va continuar escrivint tota la seva vida. Ramon Llull va fer molts viatges: Roma, Nàpols, Messina, Montpeller, París. Musulmans, he vingut per mostrar-vos la paraula de Déu. Seguiu-me. Va morir de tornada a Mallorca en 1316 després d'una estada a Tunís. Ai, Ramon, què faré sense tu? Ramon Llull va ser soterrat a l'església de Sant Francesc de Palma.
Fins el collon de les flautes.